Bueno, abans de seguir amb el projecte de Green Spirit, em volia prendre un moment per compartir lo al·lucinant que és que gràcies a les ciències del cànnabis hem retrobat un enfocament que sigui motivador, que sigui transformador i que sigui innovador. Estem parlant de coneixement multidisciplinar, és a dir, un pont entre especialitats com són el Big Data, la biologia molecular, la neurociència, la farmacologia, la psicologia, la immunologia, l'antropologia i la història, la nutrició, la botànica, l'ecologia, l'economia, l'empresa, física i química computacionals, així com moltes àrees que m'estic deixant.